trucat al servei d'emergències de la Lliga del Plàstic. En aquests moments estic molt ocupat plastificant sops, fent la pitopel·lícula i altres merdes molt importants. Però si estàs a la piscina, gandol. Calla, estic estressat, hòstia. Però tu saps les merdes que em demanen per la Lliga del Plàstic? Que ara volen un dinosaure, nen. Però no qualsevol dinosaure, No. Flipa. Ha de ser un dinosaure amb el cap de neguet. O sigui, ara m'he de currar una merda de vídeo amb un anegosaure lluitant contra el Capitán Sam Junior perquè mira, no podien demanar un Godzilla o una cosa més coherent i èpica, no. Havien de demanar una merda de Patito Rex. Que no, tio, que passo, que estic de vacances. A cagar! O sigui, no, sí, mira, només em falten en aquests de plàstic a la piscina, ja. Espera, Pitu, no t'hauràs fet pipí a la piscina, oi? És clar que m'he deixat a la piscina, nen, si això ho fa tothom, què passa? Però no t'hi hauràs cagat també, oi? No. Bueno, ara sí. Corre, insensat! El Capitán Siam Junior ha llançat un líquid a les piscines que converteix el pixum en aneguets i els fems en dinosaures. Ah, clar, sí. Bueno, és que a més de fer una merda de vídeo de l'anegosaure, hi havia de sortir algú de química perquè és per la Martona, que és una friqui de la química. Oi, Martona? Espera, que no puc guinyar l'ull. Espera. Ara sí, joder. Gandalf. Què vols? Guió espectacular que ens hem currat, nen. Som boníssims. Calla i fot-li el dinosaure. Prepara't, Martona. Et plastificarem. Ja arriba la teva hora. Et hackejo la ment. Fora la teva closca. Et faré de plàstic, quedaràs fantàstic. Ara vine i honesta, som els millors, els més grans de tot l'univers. Lluitarem junts contra el mal, la Lliga del Plàstic. Contra la dinofòbia, escamparem plàstic, serà tot fantàstic.